Comencem amb la fruita, vale? Això què és? Ok. Melon. Quasi. Es diu meló en català. Meló. Bé, meló. Passa'm al següent. Ok. Aquesta com es diu? Meló d'aigua. Meló d'aigua. Per què dius meló d'aigua? Perquè en anglès es diu watermelon. Síndria d'aigua es diu. És una síndria. Sí, un meló, una síndria. Per què una síndria i un meló? La síndria té ovaris? No, la síndria que no té ovaris. Què dius que si té ovaris? No té res a veure, és que és la paraula. És una senyora. La síndria és una senyora. Síndria és una paraula. I el meló és un femenina. I meló és masculí. Té testicles. El meló no té testicles.